Sí, doncs explicaré, la història d'aquest matrimoni, com Estefania de Requesens, dama catalana i senyora i heredera de Molins de Rei i Martorell, es va casar amb el noble castellà don Juan de Zúñiga, quines modalitats va tenir això, quin significat, quines conseqüències, com van viure i morir, i després la seva descendència, com va continuar sent el senyor de Molins de Rei durant els segles següents. Llegia que les cartes que enviava a la seva mare, Estefania de Requesens, són d'un gran valor, diguem, històric, no? Sí, i també de l'ús de la llengua, perquè com aquestes dues dames, la Estefania viu a la cort i aleshores té la correspondència amb la seva mare, que està a Catalunya, per tant és una correspondència en català, i dona molts detalls sobre la vida familiar, la infantesa, la cura dels nens, com es van educant, etc. Hem de dir que Estefania de Requesens era filla de Lluís de Requesens, que va morir el 1509, sí. I hem de dir que el Lluís de Requesens va ser molt fidel en un període que tothom coneix, que és la Guerra Civil Catalana, va ser sí. fidel a Joan II. Sí, la família Requesens era el principal partidari, l'avi d'Estefania, Galceran de Requesens, era el principal partidari home de confiança del rei Alfons el Magnànim, i després dels reis successors i també Ferran el Catòlic, doncs la família Requesens va estar, afavorida i també controlada, perquè al quedar les herències en mans de les pubilles, doncs el rei més o menys va decidir qui s'hi han de casar. Aquí a Molins de Rei doncs, hi ha interès, com sempre, pel Requesens, per la història que comporta. Com diria que va ser la vida concretament d'Estefania de Requesens, senyor Moles? Bé, la veritat és que totes aquestes dones, tant ella, la mare, després la dona de Lluís de Requesens, són uns caràcters realment considerables. Van ser unes dones de forta empenta i d'un caràcter bastant definit. Ara, clar, la vida de les dames d'aquella època, com d'Estefania de Requesens entre elles, va ser, diguem, un continu de parts i de morts de criatures en edat petita. Van tenir, sembla, 9 fills i en van sobreviure 5. Això era habitual, no? Això era el més habitual. Molt bé, i pel que fa a don Juan de Zúñiga, dèiem, què destacaria de la seva trajectòria? Sí, don Juan de Zúñiga era un noble castellà que no era un hereu, Estefania era pubilla, però ell no era un hereu, i per això la mare no estava molt decidida a què es fes el matrimoni. Però bé, doncs, és una persona també molt fidel de la cort de l'emperador Carles V o el rei Carles I des dels primers moments, i després li va encomanar l'educació del jove Felip II. De manera que a vegades també es diu que Felip II va quedar orfe relativament als 12 anys, que Estefania de Requesens va ser com una mena de segona mare pel futur Felip II. Escolti'm, dèiem aquesta històrica institució com és la Reial Acadèmia de les Bones Lletres de Barcelona. Crec que a la Reial Acadèmia tenim documentada des del 1700. No? Efectivament, l'acadèmia es va fundar el 1700 amb el nom de l'Acadèmia dels Desconfiats o Acadèmia Desconfiada. Després es va reunir potser només uns 3 anys, però a partir de 1729 ha tingut una existència continuada, llevat de períodes de guerra o de període d'absolutisme molt fort de Ferran VII, però té una continuïtat envejable. Per contextualitzar, quina seria la tasca o les principals tasques que realitza la Reial Acadèmia de les Bones Lletres? Bé, sí, l'acadèmia, el nom de Bones Lletres que seria d'Humanitats. Aleshores tenim, doncs, des de poetes fins a historiadors, llatinistes, novel·listes, en fi, tenim, per exemple, el senyor Josep Maria Espinàs, és un dels acadèmics relativament més recents, i bé, doncs fem una sèrie de publicacions dintre d'aquest àmbit.